Hola, què tal? Molt bona nit. Les persones que no compleixin l'ordenança per a la convivència democràtica hauran de fer treballs socials en comptes de pagar una multa. És una de les novetats que incorpora la normativa que avui aprova el ple. En parlem de seguida, però abans repassem altres temes en forma de titulars. L'Ajuntament mediarà entre la direcció de l'empresa Clece i la plantilla per arribar a una solució satisfactòria per a totes les parts. 147 treballadors estan afectats per un ERO que l'empresa vol aplicar durant el període de vacances. Estudiants de primer de batxillerat de l'Escola Mare de Déu del Carme han estat guardonats en el congrés Water is Life. El treball reprodueix a escala diferents aqüífers i analitza el temps que necessiten per descontaminar-se. Aquest dimecres, la Nova Jascava ha acollit la 21a edició de la Nit del Misteri, una de les grans vetllades literàries de la ciutat. El premi de novel·la d'intriga Ferran Canyameres ha quedat desert. El Terrassa pràcticament té definida la plantilla a l'espera de reforçar-se amb els darrers fitxatges. Les últimes novetats són la baixa del davanter Pedro García, la tercera del club agarenc que ha fitxat per la Muntanyesa, i també la continuïtat de David Batanero i Sergi Pérez. Als esports ampliem aquesta notícia en un dijous que també té un nom propi, el de Guillem Pérez. El tècnic santcugatenc deixa la banqueta de l'equip d'hoquei Lliga Femenina de l'Esfèric, on ha passat les dues últimes temporades. El seu substitut serà Jordi Calafell. I veurem com es preparen 7 terrassencs per la Transpir, una prova de BTT d'ultraresistència que arrenca a partir d'aquest diumenge als Pirineus. La nova ordenança per a la convivència democràtica fa un pas endavant en la corresponsabilitat amb l'administració, la participació ciutadana i les relacions veïnals. També contempla la creació d'un Consell Ciutadà que avaluarà el compliment de la normativa i que les hores de compromís social s'adaptin a la tipologia de la falta. Terrassa tindrà una nova ordenança per a la convivència democràtica que substituirà l'antiga norma del bon govern i la convivència que regula l'utilització de l'espai públic. El nou document que aquest dijous aprovarà el ple avança en els valors de la corresponsabilitat amb l'administració, la participació ciutadana i el compromís d'unes relacions veïnals centrades en el respecte als drets democràtics i al bé comú. L'ordenança el que està establint és fonamentalment quines són les obligacions de l'administració pública en relació a aquest bé comú, per tant, el dret a la ciutat i aquest espai públic que té el conjunt de la ciutadania, tothom que vivim i treballem a la nostra ciutat, i quines són les garanties democràtiques per les quals hi hagi un espai de convivència, un espai de relació i, per tant, un compromís i una corresponsabilitat per part de tothom. Una de les novetats és que les possibles sancions per l'incompliment de l'ordenança es pagaran amb hores de compromís social. Aquella persona, doncs, que ha fet un mal a aquest espai públic o ha trencat aquesta convivència per part de tothom, doncs haurà de reposar això, doncs, amb aquest retorn de cara a la ciutadania. Per tant, hi ha aquest compromís respecte a la societat o a la ciutat. L'altra novetat és la creació d'un Consell Ciutadà de Convivència Democràtica, un òrgan presidit per la síndica de Greuges i format per representants d'entitats i persones a títol individual. Aquest Consell avaluarà el compliment de la normativa i el seu desenvolupament, així com que les hores de compromís social s'adaptin a la tipologia de la falta. L'objectiu de la nova ordenança, en la qual hi han fet aportacions nombrosos col·lectius de la ciutat, és garantir l'expressió democràtica a la ciutat, fomentar la convivència i garantir l'espai públic com a bé comú de tothom. L'Ajuntament mediarà entre la direcció de l'empresa Fecle i la plantilla per intentar arribar a una solució satisfactòria per a totes les parts. Així ho ha explicat el regidor d'Educació, Manel Pérez, a la sortida de la reunió entre representants municipals i el comitè d'empresa que s'ha produït aquest matí a les 11. La plantilla, 147 treballadors i treballadores que realitzen la neteja de totes les escoles d'infantil i primària públiques de la ciutat, estan afectades per un expedient de regulació d'ocupació que l'empresa vol aplicar durant el període de vacances, 44 dies. En anys anteriors, Tecle demanava voluntaris per acollir-se a aquest acomiadament i tornava a readmetre els treballadors l'1 de setembre i els abonava un complement.
salarial. Ara l'empresa vol aplicar l'ERO a tot el personal i estalviar-se aquesta retribució. L'Ajuntament, segons Pérez, està al mig d'un conflicte entre empresa i treballadors. CECLE, però, és la concessionària d'un servei municipal i el consistori busca que es compleixi el contracte i facilitar un acord entre les parts. Hi ha temps fins al 30 de juny, per això les reunions són urgents i l'entesa s'ha de produir com a molt tard dilluns. Nosaltres tenim prevista una trobada, estaven intentant concretar una nova trobada avui amb l'empresa. Ens plantejarem també demà o dilluns, com a molt tard, doncs una trobada a tres, o sigui, per tant, empresa. Aquí el que està al mig és una mica l'Ajuntament. L'Ajuntament fa un plec de condicions, fa una adjudicació amb una empresa, per tant, ha de vetllar pel compliment de les clàusules i del contracte que té assignat, i aquesta és la nostra tasca, però ha d'intentar també que amb aquesta situació doncs, pugui mediar, pugui facilitar el que hauria de ser una bona sortida per a tothom. I en aquest cas, com que tenim precedents, com que tenim situacions que d'anys anteriors doncs, que s'havia arribat amb aquest acord, doncs, és intentar mediar en aquest sentit. Un treball de recerca sobre la contaminació dels aqüífers ha guanyat un congrés a Singapur. El treball l'han fet alumnes de primer de batxillerat de l'Escola Mare de Déu del Carme. Avui l'alcalde Jordi Ballar els ha rebut al seu despatx a l'Ajuntament. Un grup d'estudiants de primer de batxillerat de l'Escola Mare de Déu del Carme han estat guardonats en el congrés Water is Life 2014, celebrat recentment a Singapur. El seu treball reprodueix a escala diferents aqüífers i analitza quant temps necessiten per descontaminar-se. El seu estudi ha estat distingit com el millor entre els 32 presentats per diversos països del món, com Alemanya, Holanda, Dinamarca, Austràlia, el Japó o Singapur. Per aquest motiu han estat rebuts per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i pel regidor d'Educació, Manel Pérez. Hem fet unes maquetes i veure com reaccionen diferents tipus d'aqüífers a diferents tipus de contaminants, perquè aquí a Catalunya doncs, hi ha aquest problema de la contaminació d'aqüífers i veure doncs, el temps que triguen a netejar-se i comparar i tot. Als alumnes els ha servit força fer aquest treball de recerca perquè hem treballat amb contaminants del nostre territori. Hem utilitzat salmorra, que la tenim, jo soc de Sallent, i allà la salmorra la tenim bastant a prop. Hem treballat també com a contaminant amb purins, que aquí a la terra de l'Osona també contaminen els aqüífers, i per últim hem fet contaminació fecal, com si una tuberia de clavegueram s'hagués trencat. I el fet de treballar amb contaminants del territori els ha fet adonar doncs, de que realment els aqüífers són coses que es poden contaminar. El grup d'estudiants del Carmel era l'únic provinent de l'estat espanyol que participava en aquest congrés internacional. Els participants de la novena promoció del Pla de Transició al Treball dins de la modalitat dels programes de qualificació professional inicial han rebut aquest dimecres els diplomes que acrediten la seva formació. Ha estat en l'acte de cloenda celebrat al Vapor Universitari i que ha comptat amb la participació del regidor d'Educació, Manel Pérez. El curs té dos grans objectius: afavorir la continuïtat formativa i l'assoliment de la qualificació professional a nivell auxiliar en l'àmbit d'hostaleria i en treballs de fusteria i instal·lació de mobles. No deixem l'àmbit de l'ensenyament. Els alumnes de segon de batxillerat de l'Institut Can Jofresa han celebrat aquest dimecres una festa de cloenda de la promoció 2012-2014. Un exalumne del centre, actualment estudiant de Medicina, els ha explicat quins reptes acadèmics i professionals es trobaran i els ha facilitat algunes eines per encarar-los amb entusiasme i il·lusió. L'acte, emmarcat dins de les activitats de la Mostra del Coneixement, ha tingut lloc a la biblioteca de l'Institut Can Jofresa i ha comptat amb l'assistència del regidor d'Universitat i Societat del Coneixement, Juan Antonio Gallardo. Com cada any, i ja en van nou, els ciutadans interessats en la Unió Europea poden endinsar-se en la Unió Econòmica i Política dels 28 estats independents gràcies al curs que organitza l'Ajuntament i que comença dimarts que ve. Estan representats en el Consell,
Dimarts que ve s'inicia la novena edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que se celebrarà durant el mes de juliol a la Biblioteca Central de Terrassa. El curs és gratuït i s'adreça a aquelles persones que vulguin conèixer els seus drets com a ciutadans de la Unió Europea i analitzar la situació que vivim actualment de la mà de diversos experts que parlaran d'Europa des de diferents punts de vista i motivaran per a reflexionar sobre les qüestions europees més actuals. El programa està format per 4 sessions que tindran lloc els dies 1, 8, 15 i 22 de juliol, de 6:45 a 8 del vespre. El curs començarà dimarts 1 de juliol amb una presentació a càrrec del regidor de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa, Juan Antonio Gallardo, i continuarà amb la conferència Transcendència i percepció del vot a les eleccions europees de la mà del redactor d'Informació Política i Anàlisi Electoral de La Vanguardia, doctor en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor de Periodisme de la Pompeu Fabra, Carlos Castro. El dimarts 8 de juliol, la professora de Dret Internacional Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona, Susana Beltrán, parlarà dels primers resultats de la iniciativa ciutadana europea. El curs continuarà dimarts 15 de juliol amb la conferència sobre la Unió Europea a l'Espai Mediterrani a càrrec d'Anna Terrón, representant especial i portaveu del Secretariat de la Unió pel Mediterrani. La formació acabarà dimarts 22 de juliol amb el discurs de l'Ina Pilup sobre la nova Europa resultant de les eleccions de 2014. Per assistir al curs cal formalitzar la inscripció gratuïta abans del divendres 27 de juny per internet, presencialment a les oficines d'atenció ciutadana de cada districte o per telèfon. En acabar el curs es lliurarà un certificat d'assistència atorgat per l'Ajuntament de Terrassa i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona als inscrits que acreditin un mínim d'assistència a 3 de les 4 sessions. L'Assemblea Nacional Catalana ja té nou local. És el número 104 del carrer del Nord i s'ha inaugurat aquest dimecres amb la presència de la presidenta de l'ANC, Carme Forcadell. A banda de Forcadell, en l'acte també ha intervingut Margarida Boada, coordinadora de Terrassa per la Independència, l'Assemblea Local de l'ANC. La inauguració ha fet petit el local i molta gent l'ha hagut de seguir des del carrer a través d'altaveus. El nou local, que és operatiu des de fa unes setmanes, obre de dilluns a dissabte de 6 a 8 de la tarda. S'hi poden tramitar adhesions, comprar merchandatge o sol·licitar informació. També apuntar-se a la convocatòria per l'11 de setembre per participar a la V-Baixa Humana a Barcelona. A Terrassa, l'Assemblea Nacional Catalana té actualment 700 socis i més de 3.000 simpatitzants. Com ja és habitual, els dies 25, aquest dimecres a la tarda, la comissió del 8 de març ha convocat la concentració ciutadana contra la violència masclista al Raval de Montserrat. Nombroses persones s'han concentrat al davant de l'Ajuntament de Terrassa per denunciar aquesta xacra social que en el que portem d'any ja s'ha cobrat 29 víctimes mortals a Espanya, 6 d'elles a Catalunya. L'acte ha començat amb la lectura d'un manifest exposant la situació actual de les persones afectades per aquest tipus de conductes i reclamant més mesures de prevenció i protecció. Tot seguit s'ha fet un minut de silenci en record de les víctimes. A la concentració s'hi ha pogut veure a la responsable municipal de turisme, Teresa Casals, i també a la regidora del grup municipal de Convergència i Unió, Cristina Valverde. Repassem ara l'actualitat esportiva i ho fem, comencem parlant del Terrassa i aquesta plantilla que s'està acabant de perfilar, no? Joan, bona nit. Bona nit, Laura. Sí, comença ja a perfilar-se pràcticament. A tenir forma. Sí, queden 3-4 retocs, sobretot seran gent de fora que han de venir i han d'acabar de deixar l'equip de Pirri ja per començar, que serà d'aquí a poc, quan comenci la pretemporada. Allà feies un avanç de les novetats. Doncs bé, el Terrassa comença a perfilar aquesta plantilla de cara a la propera temporada. Pedro García no continuarà al club, de fet, ha fitxat per la Muntanyesa, segons hem pogut saber. Sí que seguiran David Batanero i Sergi Pérez. El tècnic David Pirri compta actualment amb 16 jugadors per afrontar la propera temporada a l'espera dels últims fitxatges. Pedro García s'ha convertit en la tercera baixa del Terrassa Futbol Club, segons ha fet oficial el club agarenc, després de les d'Oriol Dot i Gallar. El davanter no ha acceptat l'oferta de renovació i Badalona o Muntanyesa són les seves principals destinacions de cara a la propera temporada. Qui sí continuaran seran David Batanero i Sergi Pérez. El migcampista de Sallent, després d'una estira i arronsa amb el club agarenc per la proposta econòmica que li havia ofert, ha arribat finalment a un principi d'acord per continuar una temporada més. De l'actual plantilla,
Només falta resoldre el futur del defensa Àlex Alba, que podria fitxar pel filial del Sabadell. El Terrassa també ha comunicat que el porter Jaume Bracons serà cedit al Montcada, equip que milita la primera catalana, mentre que falta per saber la destinació de Juancho. Amb Batanero i Pérez, el tècnic David Pirri compta actualment amb 16 jugadors per afrontar la propera temporada. 13 de l'actual plantilla, Àngel Pérez, que torna a la seva sessió al Mollet, i els únics dos fitxatges fins ara, el porter Eric Ayala, procedent del Cerdanyola, i el lateral dret Guillem Ramon, de l'Europa. Doncs el Terrassa continua, com diem, confeccionant aquesta plantilla de cara a l'inici de la pretemporada, el dilluns 28 de juliol. El conjunt de David Pirri ja coneix els rivals, tot i que està pendent del sorteig del calendari per saber contra qui debutarà. Si se sap que la primera jornada de Lliga serà el 24 d'agost i que la competició acabarà el 17 de maig, segons ha fet oficial la Federació Catalana. Hi haurà 4 jornades de descans, 2 al setembre, per la celebració de la Copa de les Regions UEFA i 2 més al desembre i al gener. A més, hi haurà 3 jornades intersetmanals. Abans de la Lliga, el Terrassa farà el seu debut a la Copa Catalunya. La Federació Catalana ha donat a conèixer una nova estructura d'aquesta competició sense la participació del Barça i de l'Espanyol. Una Copa Catalunya absoluta, amb els equips de segona divisió, segona B, tercera i els campions de primera catalana, i una Copa Catalunya amateur, amb els campions de segona, tercera i quarta catalana. No deixem el futbol, però parlem de futbol femení i concretament del primer equip de l'Escola de Futbol Bonaire, que ja té nova entrenadora per la temporada vinent. Es tracta de Toñi Muñoz, que aquest últim any ha dirigit el segon equip del Sant Gabriel de la segona divisió nacional. Aquest dimecres, el president del club agrenc, Ildefons Dobles, ha fet la presentació oficial. Estarà acompanyada a la banqueta per Joana Balcells, la seva ajudant també al club de Sant Adrià de Besòs. Toñi porta més de 20 anys al futbol femení com a jugadora, entrenadora i coordinadora en diferents clubs. Com a jugadora, va guanyar amb l'Espanyol la Copa de la Reina el 1997. La nova entrenadora del Bonaire, que també exercirà de coordinadora, vol confeccionar una plantilla competitiva amb gent de la casa i de la comarca i ha assenyalat que lluitaran per l'ascens de categoria. Jo em comprometia a deixar-me la pell i a treballar com sé i com he fet sempre. I a les noies els he dit això, que elles, depèn d'elles. Depèn d'elles si volen lluitar per la Champions o volen lluitar per mirar cap a baix. Jo em comprometo a la meva feina, a la meva dedicació i el meu compromís en tot. Parlem d'hoquei patins. Si fa uns dies anunciàvem la retirada de Marta Montpar, que deixava aquest esport com a jugadora en actiu, l'Esfèric ha comunicat que Guillem Pérez no continuarà la temporada vinent al front de l'equip d'hoquei lliga. Pérez, que ha ocupat la banqueta de l'equip agarenc les dues últimes temporades, ha decidit prendre aquesta decisió per les dificultats que tenia per compaginar aquesta tasca amb la de seleccionador espanyol masculí sub-20. El seu substitut serà Jordi Calafell, exjugador del Barça i que aquest any ha dirigit l'equip masculí del Mollet. No serà l'única novetat a la banqueta de l'Esfèric perquè Kevin Rodríguez, tècnic del primer equip masculí de la primera catalana, tampoc seguirà. En els propers dies s'anunciarà el seu substitut. Els parlem ara de Cuques de Llum, un equip terrassenc que participarà a la Transpir, la prova que travessa els Pirineus amb BDT i que comença diumenge. Hauran de fer uns 100 km diaris durant 7 dies. Fa uns mesos els parlàvem d'un grup de ciclistes terrassencs que es van animar a participar a la Titan Desert, una de les proves més dures amb BTT. Ara ens fixem en l'equip Cuques de Llum, també de Terrassa, que participa per primer cop a la Transpir i que demostra el creixent interès que hi ha per aquest esport a la ciutat. Aquesta vegada els 700 km al desert es traslladen a la muntanya. La Transpir es disputa del 29 de juny al 5 de juliol i és una travessia que creua de punta a punta als Pirineus, de Roses a Hondarribia. Hi ha 7 membres del Cuques de Llum que afronten aquest repte després de 8 mesos de preparació guiats per un entrenador. Per tots, aquest és potser el repte més gran, no? O sigui, el fet que sigui una prova per etapes, que sigui una prova molt llarga, la primera setmana de juliol, on podem trobar-nos al Pirineu condicions climatològiques adverses, molt variades, podem passar de calor a fred, podem passar de moments complicats,
però realment sí que és una de les proves més dures a les quals ens enfrontem. No? El repte més important serà durant les hores que potser fa més calor, estar pujant ports de muntanya, és unes condicions que es fan realment dures, no? Especialment quan ja portes 80 quilòmetres a les cames i ja veus que encara queden 30 o 40 per acabar. La novetat d'aquest any és que la Transpir es recorre en 7 etapes en lloc de 8. Són uns 100 quilòmetres diaris amb desnivells positius acumulats que s'acosten als 3.000 metres. Bueno, d'entrada, quan et planteges el repte, d'entrada l'objectiu número 1 és acabar-ho, és ser possible completar totes les etapes sense haver d'abandonar cap etapa. Aquest és el principal repte que ens hem marcat. Lògicament, aquesta és una prova que ja van equips professionals també, i llavors els equips professionals, el seu repte és fer-ho en menys de tantes hores. Estem arribant a un moment de confiança en el fet de que creiem que ja han passat els moments pitjors de més càrrega, de més fatiga, de més cansament, i jo crec que ara arribem a un moment que jo crec que tots set estem preparats no sobradament, però sí que crec que amb la confiança suficient com per afrontar un repte com aquest. El circuit porta això també, ombres, no? Doncs molta força als ciclistes dels Cuques de Llum de cara a aquesta prova de, com diem, de resistència extrema com és la Transpirs, Laura, que un ja cansa només de pensar en fer 100 quilòmetres diaris. 7 dies, 100 quilòmetres, déu-n'hi-do, eh? 700 en total. Sí. Però bé, pujant i baixant, que són els Pirineus. S'han preparat físicament i psicològicament. T'has de preparar, està clar que t'has de preparar. Sí, sí. Molt bé, Joan. Vinga, ens veiem demà. A veure com els hi va, ja ens explicaràs. Vinga, gràcies, fins demà. Adéu. El jurat ha declarat desert el 23è Premi de Novel·la d'Intriga Ferran Canyameres. La Nova Jascaba ha acollit aquest dimecres al vespre la Nit del Misteri, en el transcurs de la qual s'han lliurat el Ferran Canyameres de narracions curtes, el Maria Rovira, el Montserrat Oller i l'Enric Call. El 23è Premi de Novel·la d'Intriga Ferran Canyameres ha quedat desert perquè cap dels 17 originals presentats s'adiuen amb el tema proposat ni assoleixen la corresponent qualitat. Així ho ha exposat el jurat aquest dimecres al vespre a la Nova Jascaba en la 21a edició de la Nit del Misteri, una de les grans vetllades literàries de la ciutat. D'altra banda, l'edició 26 del Premi Ferran Canyameres de Narracions Curtes, al qual s'hi presentaven 42 originals, ha estat per Cors de Pedra i Ànimes de Fusta de Montserrat Torres, que s'emporta els 800 euros de premi cap a Lleida. El 20è Premi Maria Rovira de Narracions Curtes pels alumnes de 14 a 16 anys ha estat per Quelcom fa pudor de Socarrim, de Martí Casals, de Barcelona. El jurat ha atorgat un finalista en aquesta categoria per Pànic a mitjanit, de Meritxell Nico, de Castelló, però en canvi ha declarat desert el premi en la categoria d'alumnes d'ensenyament secundari de 17 a 19 anys. La 13a edició del Premi Maria Montserrat Oller de Narracions Curtes per alumnes de 5è ha estat per El misteri del meu cognom, de Joan Salvatella, mentre que el premi pels alumnes de 6è se l'han dut a Nabuc per Tortura d'aràcnids, tots dos alumnes de la Tecnos i que han destacat entre els 41 originals presentats. El 10è Premi de Poesia Enric Gall, amb 13 obres presentades i dotat amb 600 euros, ha estat per Teresa Serranià pel seu poemari Misto espantat. En l'acte organitzat per Òmnium Cultural s'han condemnat els últims atacs al català i s'ha recordat el dret a decidir en un país normal, lema de la campanya de l'entitat cultural. Aquesta feina de treballar per anar endavant culturalment, sabem que en aquests moments passa per aconseguir l'exercici d'expressar la nostra voluntat a les urnes el dia 9 de novembre i després seguirem treballant amb tota normalitat en un país que ja finalment haurem aconseguit que sigui normal. Els països són la voluntat, l'expressió de la voluntat majoritària. Així ha de ser en democràcia i jo espero que també sigui així i que arribem a tot això des de la convivència, des del respecte,
que penso que són els grans valors que també tenim com a societat. L'acte ha comptat amb el quadre de veus de Ràdio Municipal de Terrassa, que ha interpretat un fragment de la novel·la titulada El professor de Coïmbra, de Francesc Planes, editada per Pagès Editors i guanyadora del Ferran Canyameres de l'anterior edició. El saxofonista Guim García Balàs i el pianista José Alberto Medina han posat la banda sonora a ritme del millor jazz. Doncs amb aquesta notícia hem arribat al final de l'informatiu d'avui. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció un dia més i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé, bona nit.